Les noves tecnologies permeten aconseguir coses que abans eren impensables. Per aquest motiu, avui presentem la competició del nedador complet des del mateix lloc on es va celebrar el passat dissabte, el Club Natació Sant Andreu. Som-hi! Doncs bé, ens trobem al Club Natació Sant Andreu, on avui s'està celebrant la primera de dues jornades del nedador complet. Una competició que permet a nens, nenes i joves practicar tots els estils de natació. De prebenjamí a juvenil, avui al voltant de 600 esportistes es troben aquí per donar-ho tot al nedador complet. De 3 de la tarda a 9 de la nit, un total de 17 escoles i entitats de Barcelona van competir en la jornada d'estrena del nedador complet, un dels clàssics indispensables de la temporada per a tot nedador i nedadora de la casa. En total, el Consell va registrar una participació de 580 esportistes que van fer piscina sense parar sota els crits de motivació d'entrenadors i entrenadores i una graderia plena de gom a gom de pares, mares i familiars. Per últim, preneu nota, la pròxima i última jornada del nedador complet és dissabte 21 de març i conclourà amb l'entrega de medalles als primers i primeres classificats de cada categoria i gènere.